Bon vespre a tothom, alcalde, secretari, president i tots els que formeu part de la família de Vic Movie i de la comunitat sorda de Vic i Comarca i tots els que veniu. Per Vic ens fa molta il·lusió cada any omplir aquesta sala de veure aquests curtmetratges, aquest any amb aquesta novetat dels documentals i veure com any rere any cada vegada el nivell i la qualitat és millor. I per nosaltres ens agrada omplir l'Atlàntida i em deien fins i tot quan he arribat que la voluntat seria que hi haguessin encara més curtmetratges, que hi hagués encara més quantitat de vídeos, però sobretot més quantitat de persones, tant de la comunitat sorda com també oïdores, que poguéssim cada vegada més omplir el que seria l'Atlàntida, amb l'objectiu, i ens hem compromès per veure si aquest any, el que seria el 2023, el Vic Movie de les curtmetratges i els documentals del 2023, es pugui celebrar a la sala gran de l'Atlàntida, perquè això voldrà dir que cada vegada té més èxit. Per això vull felicitar sobretot a tots els que any rere any, o els que si més no ha estat potser el primer any, però heu fet o us heu presentat en aquest festival per la vostra, sobretot, força, il·lusió, compromís i ganes de superar-vos. Per nosaltres, i l'estona que he vist, felicitar-vos, sou uns grans artistes i, com sempre, m'encanta poder venir aquí, gaudir d'aquesta estona amb vosaltres i, sobretot, gaudir d'aquest nivell i qualitat de cinema. I molt contenta que feu aquesta xarxa i aquest contacte, sobretot, amb el que és amb el Cineclub de Vic, perquè el que demostra és aquesta intenció de normalitat, que per nosaltres tot és cinema, tot és cultura i sobretot també aquest cinema que vosaltres aneu fent també en català, una llengua per nosaltres important a Catalunya i que hem de cuidar i vetllar. Per tot això, molt contenta de ser aquí, felicitats a tots els que heu participat, a tots els que sereu guanyadors i que senzillament el que feu és tenir cada vegada més èxit amb la cultura, amb el cinema i sobretot portar èxit i cinema a la ciutat de Vic. Moltes gràcies i moltes felicitats. I també dir-vos que potser em descuidava, que jo també serà l'últim any que també vinc, perquè com l'alcalde de Manlleu també deixem l'alcaldia i per nosaltres ha estat una gran experiència, però també ha estat una gran experiència poder-vos acompanyar any rere any i ara més aquest any amb aquesta normalitat poder venir aquí. No sé si l'alcalde i jo ens haurem de plantejar, potser, ja que deixem la política, passar al cinema, potser ens ho podríem plantejar. Moltes gràcies a tothom i per molts anys.